Un dels processos bàsics per a fabricar un xip o circuit integrat és la fotolitografia. Mitjançant el qual es transfereix un patró des del que anomenem màscara a la superfície d'una oblia per formar les diferents capes dels xips. Per això, farem servir una resina fotosensible a la llum ultraviolada, com veurem més endavant. Com que els transistors que formen el xip són cada vegada més petits, aquesta tècnica és especialment delicada i necessita de l'entorn net d'una sala blanca per evitar, per exemple, que hi hagi partícules de pols, que serien molt més grans que alguns dels components del xip. Això d'aquí és una oblia, un disc prim de silici monocristal·lí. Tot i que es podrien fer de compostos com el carbur de silici o el nitrur de gal·li. Tenen forma de circumferència. Existeixen diversos tipus de processos fotolitogràfics que depenen de les dimensions dels motius que es volen definir. Et mostrarem un dels més clàssics. El primer pas és generar unes bones condicions a la superfície de l'oblia abans de cobrir-la amb la fotoresina. Per això, netegem l'oblia i la fiquem a l'estufa a alta temperatura per deshumidificar-la. Ara hem de millorar l'adherència de la superfície. Posem l'oblia en un equip que conté el promotor d'adherència. Aquí es vaporitza amb un compost químic líquid i es crea una capa prima que ajudarà la resina a enganxar-se. Ara l'oblia està a punt de dipositar-hi la fotoresina. El següent pas és un spin coating. Introduïm l'oblia en l'equip, ajustem els paràmetres i ja ho tenim. La resina surt per un injector i es deposita sobre la superfície de l'oblia. Gràcies a la rotació de l'oblia dins de l'equip, la fotoresina es va estenent fins a crear una capa uniforme. La portarem de nou a l'estufa. Cal recoure l'oblia durant uns minuts perquè la capa de fotoresina quedi compacta. Mentre esperem que s'acabi el procés de recuita, coneixerem les màscares. Probablement l'element més important. Són uns vidres quadrats que deixen passar la llum en determinades zones i permeten transferir els motius dissenyats sobre la resina dipositada en la superfície de l'oblia. Aquest pas permetrà després fer altres etapes de dipòsit de capes, implantació iònica, gravat, únicament en les zones exposades. S'utilitza un nivell de màscara per a cada procés fotolitogràfic i s'han d'alinear correctament. El següent pas és fonamental. Transferir el disseny patró de la màscara a l'oblia. Aquesta oblia no té cap patró exposat d'abans, per la qual cosa aquesta serà la seva primera exposició. Treballarem amb una màscara i un equip similar a una càmera de fotos en flaix que es diu alineadora de màscares. Això ens ajuda a exposar la imatge que volem sobre l'oblia. Poseu-vos ulleres de protecció, que el flaix és de llum ultraviolada i podria fer mal als ulls. Pot succeir que l'oblia que tractem no sigui verge, és a dir, que ja hagi estat processada en etapes de fabricació anteriors. En aquest cas, abans d'exposar una altra zona, hem d'alinear la màscara amb l'equip per evitar qualsevol error de sobreposició. Mirem pel visor i amb un joystick sobreposem amb cura les dues creus. Un cop fet, seguim amb l'exposició. Ara podeu veure que es comença a insinuar una nova forma. Perquè estigui definida, hem de seguir les etapes. Ja sigui una oblia que ha tingut una primera exposició o una que no ha estat processada, el procediment segueix de la mateixa manera. Gràcies a l'etapa de recuita, aquesta ja no és una oblia llisa. Ara s'insinuen unes formes. Ara passarem al procés de revelat, semblant al de la fotografia analògica, i que serveix per eliminar la resina de les zones exposades a la llum ultraviolada. Primer, agafem l'oblia i li donem un bany en el líquid revelador, un líquid bàsic. Ara s'esbandeix en aigua desionitzada, que és ultrapura. Finalment, hem de secar l'oblia. Per això disposem d'aquesta pistola de nitrogen ultrapur. Uns trets i ja ho tenim. Ara sí que es veuen grans canvis en l'oblia.
Per acabar, toca endurir bé la resina. Farem servir unes pinces de buit per agafar l'oblia i no contaminar-la en totes les seves manipulacions. Aquí tenim l'oblia recoberta per la resina endurida, excepte en les zones que han estat exposades a la llum ultraviolada. Acabem de veure tot un procés fotolitogràfic. Ara, l'oblia amb la resina definida podrà passar per etapes de gravat, implantació iònica o dipòsit de capes que afectaran només les zones exposades i es farà un procés fotolitogràfic per a cada nivell de material. Sempre dins la sala blanca.